Ni un. Xup. Tu quan dices què dir? Xup. Vinga. No hi havia ni un. Ni dos. Xup, xup. No hi havia... Tu també, senta't. Això és acumulatiu. No hi havia ni un. Ni dos. Ni tres. Xup, xup, xup. Xup, xup, xup. Xup, xup, xup. Ni quatre. Ni cinc. Ni sis. Vale, tu quan digues sis fas xup, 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 xup. Te'n recordaràs? Vinga, faci-ho-se. Ni un, ni dos, ni tres, ni quatre, ni cinc, ni sis, ni set, xup, xup, ni vuit. Molt bé. Vinga, maestros, ja sabem que quina és la nostra fase. No hi havia ni un, ni dos, ni tres, ni quatre, ni cinc, ni sis, ni set, ni vuit. N'hi havia 8 sols. Molt bé, doneu-se un toque d'aire, que així separeu-se cada un de l'altre. No me canvieu de paper, que després cada paper té la seva història, que això no sols és per fer això, és per fer més coses. Si després, al final de la moguda, no vols fer de duende, no passa res perquè se canvi, però de moment n'hi ha que fer tots el que n'hi ha que fer i després ja veurem, perquè anem a fer quasi tots de tot.